Enguany, aquest any, la gent s'ha desplaçat específicament quan a Àfrica, doncs han anat a Kènia, Tanzània i Sud-àfrica. Si anem al continent sud-americà, sobretot Colòmbia, també a Panamà, a l'estret de Panamà, i a les zones de les illes del Carib. A Àsia, que és on va més la gent, hem de parlar d'Indonèsia, sobretot, i Filipines. Tots aquests països tenen dues situacions que hem de tenir en compte a l'hora de viatjar, que són, hem d'anar molt al tanto amb el que bevem i mengem, és a dir, hem d'anar al tanto amb l'aigua, que sigui sempre embotellada, evitar els glaçons de gel, que poden estar fets també amb l'aigua no segura, i menjar ben cuit, perquè d'aquesta manera evitem que els microbis que la persona que ha preparat el menjar hagi pogut contaminar els aliments doncs ens passin a nosaltres. Trobem que els mosquits són portadors de malalties importants, com ara, sobretot a Àfrica, la malària, i a Sud-amèrica el dengue. Podem prevenir les dues malalties a través d'usar el repel·lent de mosquits. Les vacunes que solem administrar més són la febre groga, després les hepatitis i la febre tifoidea. La febre groga és un virus molt sever que està limitat a Àfrica i a Sud-amèrica. La vacuna és 100% segura. La vacuna de la febre tifoidea evita el tifus, que és una malaltia gastrointestinal que pot provocar fins i tot la perforació del budell prim. I l'hepatitis, evidentment, evita l'hepatitis A, que és la que ens pot encomanar a través de l'aigua i els aliments. Amb aquests mètodes barrera, que vol dir no menjar coses contaminades i que no ens piquin els mosquits, evitarem el 90% de les malalties.